Hola, començo aquest cinquè vídeo dedicat als pronoms febles amb el complement indirecte. I aquí tenim un dibuix que representa tres funcions gramaticals. A l'esquerra tenim aquest bon home que es diu Pau, que fa una acció, que dona una flor a la noia, que es diu Rosa. Doncs l'home, el Pau, és el subjecte de l'acció, el complement directe és la flor, perquè és l'objecte, i la destinatària de la flor, la Rosa, és el complement indirecte. El complement indirecte, doncs, representa sempre el destinatari de l'acció. Si busquem l'esquema més simple de la frase amb complement directe i complement indirecte, doncs serà una frase com aquesta. En Pau dona una flor a la Rosa. En Pau, el subjecte, dona al verb una flor al complement directe i el destinatari al complement indirecte. Per tant, el complement indirecte sempre ha de ser una persona o com a mínim un ésser animat, que pugui ser destinatari de l'acció. I fixeu-vos que aquí el complement indirecte és introduït per la preposició a. De totes maneres, en alguns casos també pot ser introduït per la preposició per a, perquè a vegades també indica destinatari. Per exemple, podríem dir en Pau cull una flor per a la Rosa. Tenim la preposició per a i la destinatària és aquí també la Rosa, per tant també és un complement indirecte. I a propòsit d'això de la preposició que introdueix el complement indirecte, ara vull fer una referència al complement directe. El complement directe se'n diu així, directe, justament perquè s'acopla al verb directament, sense més ni més, sense partícula que faci de nexe. I això és important recordar-ho, especialment quan el complement directe és una persona. Veieu? En Pau cull una flor, sense preposició, és un complement directe. Ara diem, en Pau agafa una flor. La cosa que agafa, la cosa que és agafada, és la flor. Per tant, veiem que podem transformar aquesta frase en passiva. La flor és agafada per en Pau, o pel Pau. Doncs justament aquesta possibilitat de passar-ho a passiva és la que ens indica que una flor és complement directe. Hi ha una altra manera de trobar un complement directe, que és substituint-lo per un pronom, com en aquest cas, en Pau l'agafa, i veiem que aquest la, apostrofat, és un típic pronom de complement directe. Però, esclar, els dubtes acostumen a aparèixer quan el complement directe és una persona. Perquè a vegades, per interferència, s'hi posa una preposició a entre el verb i el complement directe, com si fos l'indirecte. Si en comptes d'agafar una flor, en Pau agafa la nena com s'ajunta? Doncs la nena s'ajunta directament, veieu? Sense preposició. No és agafa a la nena, sinó agafa la nena. Gramaticalment no passa res. És a dir, és igual que sigui la nena o una flor. I fixem que també es pot passar passiva, la nena és agafada pel Pau, i també ho podem substituir per un complement, per un pronom de complement directe típic, que no és li. Li seria el pronom típic de complement indirecte. Molt bé, doncs el que queda clar, per resumir, és que el complement indirecte no va introduït per proposició, el complement indirecte sí,
I s'ha de tenir en compte doncs, no posar cap preposició a entre el verb i el complement directe, encara que sigui una persona. Hi ha alguna excepció, com sempre hi ha alguna excepció, en cas d'ambigüitat o davant d'un pronom personal fort, però ara això ho deixem de banda. Fixeu-vos en aquestes frases. Ara anirem als pronoms de complement directe, que és on volia arribar. A la Rosa, en Pau li dona una flor. Aquest li indica la Rosa. Al Pau, la Rosa li dona una flor. Aquest li indica el Pau. Com veieu, doncs, no té flexió de gènere. El complement indirecte és igual sempre en masculí que en femení. I en plural, doncs ha de passar el mateix. Si en comptes de la Rosa o el Pau diem els nens, no els donaré el sopar fins que no tornis. Aquest els és el pronom de complement indirecte. A les nenes, igual, no els donaré el sopar fins que no tornis. El pronom de complement directe és el mateix. Li en singular, els en plural. Ara, el que ens queda a veure són les formes que prenen aquests pronoms en els 4 contextos que havíem vist també en el vídeo anterior. Si recordeu, teníem els contextos abans del verb, després del verb, començant en consonant, el verb que va endavant, o començant en vocal, i el que va després del verb, el que acaba en vocal, o el que acaba en consonant o diftong. I aquests pronoms, a més, els hem de considerar en singular o en plural. I així el que ens sortirà és el quadre dels pronoms de complement directe. Molt bé, com els farem sortir? Doncs la manera de fer-los sortir és com havíem dit al vídeo anterior, mini-diàlegs. Com que el masculí i el femení són idèntics, doncs només cal fer-ho amb un gènere, és igual. I trio el femení perquè val igual. D'acord? Doncs res, ens podem imaginar, per fer un mini-diàleg, una pregunta. Algú li diu a l'altre: què és el que vols? I l'altre diu: a la Rosa el que li demano és que sigui puntual. A la Rosa li demano que sigui puntual. Femení. A la Rosa li exigeixo que sigui puntual. Fixeu-vos, demano en consonant, exigeixo en vocal. Ara en plural. A les nenes els exigeixo que siguin puntuals. I ara comencem amb consonant. A les nenes els demano que siguin puntuals. Doncs ara ja veieu que tenim el pronom amb el context, consonant, li, vocal, atenció, que no s'apostrofa, el li mai, els, vocal, els, consonant. I ara que els tenim, els podem col·locar al seu quadre. I ja veureu que els complements, els pronoms abans del verb doncs són iguals. Li, els. Doncs res, ara anirem a buscar el context després del verb. Farem servir l'imperatiu perquè així podem posar el pronom darrere el verb. A la Rosa demana-li que sigui puntual. A la Rosa demaneu-li, fent el vosaltres, en surt l'altre context, el que seria consonant o diftong. Ara en plural. A les nenes, demana'ls que siguin puntuals. A les nenes, demaneu-los que siguin puntuals. Això, si vosaltres ho feu, veureu si us surten realment aquests pronoms o no. I si no, doncs és la manera d'estudiar-los, fent la sèrie. Veiem aquí, us marco els contextos, acabat en vocal, acabat en consonant o diftong,
la manera que tenim els pronoms i els col·loquem al quadre per completar-lo. Li, li, veieu que fàcil és, li, el singular. El plural, els, i després el verb amb una forma reduïda, ls, i l'ús. Doncs aquí tenim el quadre que podeu anar a comparar si us ha sortit així o no amb un quadre que tingueu en el llibre. És fàcil, no? Si heu vist el vídeo anterior, Pronoms febles 4, recordareu aquell dibuixet que vaig fer en què representava de manera esquemàtica el sistema pronominal personal que té cadascú comparat amb el normatiu. I veiem que hi havia una bona part de coincidències, però també hi havia una part que era nostra però que no era normativa, que és aquesta que estic marcant ara. Doncs en el cas del complement indirecte acostumem a tenir en aquesta zona esquerra, algun pronom. És molt habitual sentir a veure escrites formes no normatives, i ara les comentaré perquè, com ja vaig dir també el vídeo passat, conèixer la font dels errors és el primer pas per superar-lo. El primer de tot és el lis, el clàssic. Aquest seria, podríem dir, un plural analògic, perquè fa l'analogia amb el singular. Si el singular és li, doncs al plural li col·loquem lis. Però és una forma que se sent bastant vulgar i totalment incorrecta. Després tenim la forma les, que seria una espècie de presumpte femení. Aquest és un error molt habitual en persones que tenen l'espanyol com a llengua primera, perquè en aquest idioma justament té aquesta forma. I això més ve reforçat pel fet que les sona més femení que l'ús. D'acord? I és com el complement directe de femení. Però en canvi en català la forma després del verb en consonant sempre és l'ús, sigui masculí que femení. I després tenim la tercera forma, que és la forma col·loquial, que tenim molts catalanoparlants, que és el zi. Aquest el zi seria com si fos el pronom els i, però en realitat no ho és. L'esborro per deixar clar que no és la forma de dos pronoms. Ara, que no sigui normativa no vol dir que no l'haguem de fer servir. Els registres col·loquials no hi ha cap mal a fer-ho, només cal que sapiguem utilitzar la forma els, simplement els, en contextos una mica formals, tant orals com escrits. Per tant, aquesta forma els i, o la dieu o la sentireu moltes vegades, però no és acceptable en contextos formals. Fixeu-vos que de fet és un sol pronom. Ens podem preguntar, quan tenim una frase amb un els i, és correcta o no és correcta? Fixeu-vos a la primera frase, els he dit que vinguin a sopar a casa. Aquest els vol dir a ells, per tant, és un sol pronom. No seria forma normativa dir els hi he dit, perquè és un sol pronom. Si ho passéssim a singular, a ell li he dit que vingui a sopar a casa, per tant també seria un sol pronom. Ara veiem una frase amb els i on realment aquests pronoms són correctes. Diu els gots, el rentaplats, els hi has de posar cap per avall. Aquí tenim els i. Però esclar, què vol dir aquest els i? Els és el complement directe, no és indirecte, es refereix als gots. I el i és el lloc, és el rentaplats. Un és un complement directe i l'altre és el complement circumstancial de lloc. Doncs ja està. Això bàsicament és tot. Ara ja no hi ha excusa per no fer bé els pronoms de complement indirecte. Agafeu llibres d'exercicis i doncs ja podeu fer. I res, i mentrestant, com sempre, si teniu algun dubte, teniu algun comentari per fer, necessiteu ajut per alguna cosa, em podeu escriure a aquesta adreça de correu electrònic. Doncs res, fins a la propera. Adéu-siau.